Quan parles davant d'un públic has de tindre en compte que si parles molt lentament pots fer que el públic s'avorrisca o fins i tot que s'avorri. En canvi, si parles molt de pressa, pots tindre problemes perquè el públic t'atenga i s'estresse. Per aquestes raons, quan parles davant d'un públic, tens que tindre un ritme adequat, ni massa espai ni massa pressa. Anem a parlar sobre el llenguatge no verbal. El llenguatge no verbal és la forma d'expressar alguna cosa sense paraules. És molt important perquè transmetim més informació que amb les paraules. Hi ha 6 elements: el to, els gestos, la distància, la mirada, La salutació i la postura. Anem a parlar sobre el to de veu. Quan es va descobrir Amèrica? Aquest to de veu és ascendent, indica duda i interrogació. Si ella es diu Laura. Aquest to de veu es diu descendent, que expressa confiança, determinació i firmesa. Si tu eres Macarena i jo soy Enanito Gruñón. Aquest to de veu s'anomena mix i expressa ironia i sarcasme. Hola, anem a parlar dels gestos que s'han d'evitar. Generalment, quan fem una explicació, utilitzem els gestos, és a dir, són molt importants en la comunicació. S'han d'evitar els gestos que transmeten nerviosisme o inseguretat. També s'han d'evitar els gestos defensius que provoquen duda o mentida. Acompanya el discurs amb gestos que reforcen el que estàs dient i que tinguin coherència. Els gestos correctes que poden fer-se en una exposició oral són inclinar el cap, que signa l'atenció, i ensenyar les palmes de les mans, que signa el distinta. Tenim que gestualitzar segons el tipus de públic al que parlem. A l'hora de comunicar-nos hem de tindre en compte la distància que hem de mantenir amb els interlocutors. S'ha d'evitar traspassar l'espai vital d'altres persones perquè en altres cultures, com l'anglesa, això es pot interpretar com una agressió o un intent de corteig. Segons amb qui vagis a parlar, s'ha de tindre una distància o una altra. Per exemple, en una exposició oral tens que tindre una distància en què tots et vegin a tu i tu vegis a tots. O si estàs amb un amic, pots tindre més proximitat també. A través de la cara podem transmetre gran quantitat d'informació, en especial a través dels ulls i de la boca. Hi ha que evitar fer cares rares, mirar a l'infinit, mirar a terra o tirar una mirada xiquevada. Tenim que mirar a l'interlocutor i no oblides somriure si vols guanyar-te la confiança de l'audiència. La cara pot transmetre diverses impressions, però les més comuns són Alegria, tristesa, por, rebuig, fàstic enuig. i sorpresa. És important mantenir el contacte visual amb la persona amb les persones a qui parles. Amb la mirada es pot transmetre moltes coses. Segons el cas en què et trobes, s'actuarà d'una manera o d'altra. En la mirada laboral, els teus ulls no tenen que baixar dels ulls de la persona o les persones amb qui parles. En la mirada social, els ulls poden recórrer des dels ulls de l'interlocutor fins a la boca. I per últim, en la mirada íntima, els ulls poden recórrer tot el cos de l'interlocutor. La postura és la forma de tindre disposat el cos o les parts del cos d'una persona. Lo que cal evitar en una exposició en públic és mantenir una postura massa encorvada, en els peus massa oberts o massa tancats, manejar-se molt perquè dones la sensació de nerviós, mantenir tot el pes del cos en un costat i estar de costat o de cul al públic. El que s'ha de fer és estar dret en una postura relaxada, amb els peus a l'altura dels muscles i estar de cara a la gent.